12 de setembre de 2016. Molts ja ens coneixem, altres, però, eren cares noves. Tots contemplàvem amb nerviosisme els nostres nous companys i futurs nous amics. A mesura que el temps s'anava consumint, tots els nous alumnes s'anaven incorporant de mica en mica en la nostra família. El canvi de primària a ESO, sent sincers, va ser dur, però vam aconseguir reunir les forces suficients per superar totes les adversitats i obstacles amb èxit. Ja a finals de 2017, tota aquella timidesa dels nous companys que un any enrere no es coneixies degut al nerviosisme del primer moment, desapareixia com si res, i ja formaven part de la nostra família. Eren com un mes, sense tenir en compte el temps que havien passat junts. Després de 2 anys ja a la secundària, tot aquell comportament infantil que arrossegàvem de primària anava desapareixent amb rapidesa. I, us ho creieu o no, de mica en mica ens anàvem transformant en altres persones, tant físicament com mentalment. Ara ja, a tercer d'ESO, en companyia d'uns tutors molt peculiars, vam començar un dels millors anys d'aquesta etapa i on descobriríem moltes coses de nosaltres mateixos. Aquest curs és un molt especial. A nivell grupal vam estar més junts que mai. Coneixem més els nostres companys i a nosaltres mateixos. No tot va ser idíl·lic en aquest curs. En alguns moments la vam passar fotudes. Es notava que estàvem en un altre nivell. Tot i així, com sempre, vam poder carregar amb la situació amb eficàcia i preparar-nos per la recta final del nostre viatge. Ja arribem a quart d'ESO. 4 anys junts. Ja estem tots integrats. Estem en l'última recta del nostre viatge. Es nota el canvi de nivell. I sense pressa, però sense pausa, ens preparem per una etapa molt més dura, batxillerat. Vam donar la benvinguda a un nou company, el Mateo, que va venir de la Salle Colòmbia per passar la resta d'aquest curs amb nosaltres. Es va incorporar en la nostra família molt ràpidament, i el que és més important, va encaixar perfectament entre tots nosaltres. I tot i que no hem pogut gaudir junts el temps que voldríem, el considerem com un mes, i estem orgullosos de que formi part del nostre viatge junts. Acabem aquest període i donem les gràcies a alguns dels nostres companys que l'any vinent començaran una nova etapa i que ens han acompanyat i han estat amb nosaltres durant aquest viatge. Els desitgem la millor sort a Clàudia Castanyer i les seves rialles i somriures, Andreu Crisóstomo i els seus silencis filosòfics, Guillermo Funes i la seva relluent cadira, Laia Caballero i els seus impressionants dibuixos, Lara García i el seu talent pel dibuix i l'art, Marc García i les seves bromes, Ibai Gutiérrez i les seves espectaculars fotos, Víctor Herrera i les seves migdiades a les classes de llengua, Borja López i les seves poses, Arnau Martínez i les seves entremaliadures, Aitana Rodríguez i les seves contagioses rialles, Marta Díaz i el seu talent per treure'ns un somriure, Claudia Gómez i els seus atacs de riure, Cristian Marrancini i els seus suculents morritos, Maria Riba i el seu magatzem de xutxes. Aquí
acaba una etapa, i el nostre viatge també. Però recordeu que els nostres camins estaran units per sempre.